Bon dia. L'Ajuntament de Ciutadella ja ha pres les primeres mesures. Ha requerit al govern balear que repari el mur i la barana del camí de baix del port antic, que han quedat malmesos per al creixement descontrolat de la vegetació, de les arrels de la vegetació que creix al penya-segat. El problema és especialment greu a un tram de 40 metres on fins i tot han aparegut les primeres fissures. El consistori tem, de fet, que si la separació entre el mur i la vorera continua creixent, l'estructura podria arribar a col·lapsar i a representar un seriós perill per als usuaris, tant per als qui fan ús de la passarel·la de fusta a la zona d'embarcament gestionada per al Club Nàutic, com també per la resta de transeünts que passin per la zona. No és la primera vegada, però, que es dona una situació com aquesta i que es dona també un toc d'avís de part de l'administració per evitar perills. Fa 11 anys, el 2008, es van prendre mesures per evitar el despreniment de blocs rocosos al penya-segat. Llavors es van instal·lar malles i també cables de protecció per tota la zona afectada, però de fet no s'ha tornat a actuar almenys d'una forma important quan el mal estat del mur, evident per qualsevol transeünt i també, sobretot, l'informe més per al consistori així ho recomanen. Els mateixos ciutadans a peu de carrer també reclamen solucions. Arribarà que la pedra rompi i caigui i passarà qualcú i votarà damunt del meló. I després què faim? Després ho faran. Jo em penso que haurien d'agafar i haurien de fer coses, ja, perquè fa prou estona que està així, que representa un perill per fiats i per gent que passa per aquí, que es poden anar de dalt baix i fa estona que hauria d'estar arreglat ja, em sembla.